sala. Després veniu a la mesa i som jo de permís amb el carnet a la mà, recolliu el carnet i comprovarem que les vostres dades siguin correctes. Finalment podeu votar. Us recomanem que el vot sigui secret. La mesa votarà al final. Moltes gràcies i emplacem. Aquí darrere se'n pot esperar un altre, darrere l'Ilona. Qui va darrere l'Ilona? Qui va? Dragos, per aquí, per aquí. Darrere el Dragos, qui va? I ara el Dragos que s'escriu Vinga, darrere l'Uriel, qui va? Doncs va.